Bona nit. Telefonia i internet continuen encapçalant les queixes dels consumidors de Terrassa. Són dades del Servei de Consum de l'Ajuntament. Les segueixen les reclamacions relacionades amb el comerç, el sector financer i les assegurances. Ara els ho detallem. Abans, el sumari. Comissions Obreres i UGT fan una crida a la participació en les mobilitzacions del 10 de març contra l'atur i la corrupció. Al Vallès Occidental, les protestes culminaran en la manifestació de Barcelona. Espanya està a la cua d'Europa en nombre d'exportacions. Així ho revela un estudi de la SECOT que també alerta de la poca capacitat exportadora en comerç electrònic. Neix l'associació Els Teatres Amics, que agrupa 5 teatres auditori de les comarques de Barcelona. Volen coordinar programacions, intercanviar recursos i experiències i actuar com a central de compres. La crisi ha provocat un increment de consultes al Servei de Consum de l'Ajuntament. Telefonia i internet continuen liderant les queixes, tot i que s'incrementen les reclamacions relacionades amb les participacions preferents o l'energia. El sector de la telefonia i internet segueix encapçalant un any més les queixes i reclamacions dels consumidors a Terrassa. Ho diuen les dades del Servei de Consum de l'Ajuntament. Durant el 2012 es van adreçar a aquest servei un 30% de persones més que l'any anterior. En xifres absolutes, això representa gairebé 7.000 consultes. La gran majoria, la meitat, fan referència al sector serveis. Les segueixen les referides al comerç, al sector financer i les assegurances. Consum ha advertit una preocupació creixent per les participacions preferents, el deute subordinat, les comissions i les clàusules de les hipoteques. Aquest augment de consultes al servei es pot explicar en part per la crisi econòmica i en part també per una major consciència del consumidor. Cada vegada el consumidor és més exigent amb la seva qualitat del producte que compra, i si no se l'ofereixen, doncs evidentment utilitza les vies que té doncs a la seva disposició, com és l'oficina del consumidor a la ciutat de Terrassa. De totes aquestes consultes, n'hi va haver més de 1.000 que reclamaven una compensació econòmica per un mal servei o producte. Això és un 16,8% més que l'any anterior. Cal remarcar que més de la meitat van correspondre a l'àmbit de la telefonia i internet. Més lluny queden les referents al gas i l'electricitat. Ens hem donat de que ja la ciutadania, el consumidor, ho té molt clar, de que a l'hora de consumir, consumeix el que li fa falta. La formació que hem fet durant anys enrere, podem dir que el que hem cultivat abans ho estem recollint ara. Durant l'any passat, el Servei de Consum va obrir 220 expedients de queixes i denúncies. La Confederació Europea de Sindicats ha convocat mobilitzacions contra l'atur i la corrupció per al proper 10 de març. Comissions i UGT han anunciat que al Vallès Occidental també hi haurà protestes que acabaran amb una manifestació a Barcelona. Comissions Obreres i UGT fan una crida a la participació activa de tota la ciutadania en les mobilitzacions previstes per al proper 10 de març, convocades per la Confederació Europea de Sindicats contra l'atur i la corrupció. Els sindicats denuncien que tant al nostre país com arreu d'Europa, les polítiques d'austeritat i les retallades responen a la voluntat dels governs de voler canviar drets socials per negoci. Per això reclamen una pressió social potent, aposten per un pla de reactivació de l'economia, generació d'ocupació i cohesió social, on la inversió pública jugui un paper cabdal. Els grans poders financers d'Europa estan relacionant que el problema és la democràcia. O sigui, la inestabilitat financera ve provocada perquè la gent vota i tria una cosa o tria o no dona una majoria absoluta a ningú, no? I aleshores això resulta que és el gran problema, quan és al revés. O sigui, el que realment està desestabilitzant Europa és tota aquesta èlit financera que està controlant i que volen controlar els països. O sigui, estem davant del que seria, entre cometes, la guerra mundial del segle XXI. S'ha d'acabar amb tot el tema de corrupció, perquè el que està passant a Catalunya i a l'estat espanyol no té nom. Això hem de regenerar la democràcia i això s'ha de fer fent política en majúscules. No pot ser que aquesta situació posi en dubte que la política i la inversió pública serà el que faci sortir d'aquesta crisi. Arreu del Vallès Occidental hi haurà diverses protestes que culminaran en la manifestació del dia 10 a Barcelona a les 12 del migdia.
La CECOT alerta en un informe que Espanya està a la cua d'Europa en exportacions, per darrere, per exemple, de països com Grècia o Portugal. La patronal destaca també la poca capacitat exportadora del comerç electrònic. La CECOT fuig del triomfalisme que considera un èxit el creixement d'un 4% de les exportacions espanyoles durant el 2012. Per la patronal vallesana, aquesta xifra queda devaluada si la comparem amb les dades d'altres països de la zona euro com França i Holanda i també Portugal. Fins i tot Grècia, amb una crisi galopant, va exportar l'any passat un 13%, una xifra significativament superior a l'espanyola. La CECOT també alerta en un informe de la poca capacitat exportadora del comerç electrònic. L'any passat les webs espanyoles van exportar només una quarta part del que van importar. La patronal alerta d'aquesta situació tenint en compte el creixement exponencial d'aquest tipus d'activitat. Pel que fa a Catalunya, el creixement d'exportacions és similar al de la resta de l'Estat. Segueixen tenint, però, un important pes en el conjunt espanyol, ja que representa una quarta part del total. Les exportacions catalanes a la Unió Europea han baixat lleugerament, però, en canvi, pugen considerablement als països de fora de la Unió, gairebé un 17%. Pel que fa a les perspectives del 2013, la CECOT adverteix que el principal problema d'Espanya no és tant la ressaca immobiliària com trobar un model econòmic creïble que sigui capaç de donar feina als 6 milions d'aturats. Neix Innotex, un nou centre de la UPC que pretén ser el més gran d'Espanya, fruit de la fusió de l'Intexter, el Centre d'Innovació Tecnològica i el Centre de Recerca i Innovació Toxicològica. L'objectiu és optimitzar recursos i ser més competitius. La UPC ha creat un nou centre d'investigació tèxtil i mediambiental que pretén ser el més important de l'Estat en aquest sector. S'anomena Innotex Center i és el resultat de la unió de tres centres de recerca i desenvolupament de la universitat. Intexter, el centre d'innovació tecnològica, i també el centre de recerca i innovació toxicològica. Tots tres continuaran tenint la seva independència, però participant conjuntament en projectes que fins ara no podien dur a terme de forma separada. El principal objectiu és compartir recursos i ser més competitius. Els projectes immediats que Innotex té previst realitzar aquest any estan relacionats en l'àmbit de la salut i la medicina. Em sembla que és molt bona notícia, perquè això permet seguir endavant, cobrir nous camps d'acció, arribar a empreses que fins ara no hi podíem arribar, i hi ha un factor multiplicador molt important. O sigui, aquest fet de ser un referent acreditat en molts països, i em sembla que la marca Terrassa és molt bo que la puguem portar més que mai, doncs, ben lluny. El que fem és federar-nos i treballar molt més plegats del que havíem fet fins ara, i això sobretot ens permet entrar dintre del paraigües del CIT, de la universitat, que el CIT és el Centre d'Innovació Tecnològica, i ens permetrà, podrem optar a convocatòries de centre tecnològic que fins ara no podíem optar. Aquest nou centre compta amb un total de 60 tècnics i investigadors. Ha de permetre més transferència tecnològica entre les empreses i la universitat. Dels tres grups que formen Innotex, n'han sortit 20 patents registrades, com per exemple la samarreta i els mitjons que eliminen l'olor de la suor. Les empreses, entitats i particulars ja poden consultar una gran quantitat de les dades gestionades per l'Ajuntament de Terrassa. Així podran analitzar, reutilitzar i redistribuir aquesta informació, generant nous serveis. D'aquesta manera, l'administració millora en transparència i fomenta la generació de riquesa. Uns 15 empresaris i representants d'empreses vinculades al Parc Científic i Tecnològic Orbital 40 assisteixen a la presentació del portal Open Data, o de dades obertes, un conjunt de dades que habitualment gestiona l'Ajuntament i ara posa a l'abast de tothom. Els seus impulsors insisteixen que no es tracta d'una pàgina web més, sinó que és un projecte de ciutat per facilitar a les empreses tot tipus de dades recollides per l'Ajuntament. Qualsevol empresa o ciutadà pot analitzar, reutilitzar o redistribuir aquestes dades, generant nous serveis per fomentar la generació de riquesa. Un projecte de ciutat perquè vosaltres, que sou les persones que teniu també aquest contacte i aquest coneixement del món econòmic, ens digueu si aquestes dades doncs, les hem de canviar, les hem de variar, les hem d'ampliar, retornar a la societat totes aquestes dades que l'Ajuntament controla, que l'Ajuntament gestiona, que la ciutat gestiona i retornar-les de nou a la societat. Els principals objectius són augmentar la transparència, universalitzar l'accés a les dades, promocionar l'activitat econòmica i treballar plegats amb tots els sectors, empreses i administració.
De les dades de les 18 àrees previstes ja s'hi pot trobar informació sobre economia, equipaments, cartografia, cultura i oci o urbanisme. Més endavant es preveu incloure-hi medi ambient, turisme, ensenyament o serveis socials. L'acte amb els empresaris s'ha fet aquest dimarts a la tarda al Quadrant Punt Zero, un espai d'acceleració d'empreses d'alt valor afegit. La Generalitat millorarà la seguretat viària a l'autopista C58 amb caràcter d'urgència en el tram de Vacarisses. Els treballs consistiran en renovar el ferm, el pintat de bandes de zebra a la part central i millorar la senyalització. També es planteja la possibilitat d'implementar un separador físic a la secció transversal de la carretera. Arran d'una pregunta del diputat Josep Rull sobre la seguretat en aquesta via, el conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila, s'ha compromès a impulsar aquestes actuacions per millorar la seguretat en aquesta via. La plataforma d'afectats per la hipoteca de Terrassa demana a l'Ajuntament solucions als desnonaments. Una trentena de membres de l'entitat s'ha concentrat aquest dimarts sota un pont de l'Avinguda del Vallès per explicar les seves reivindicacions. La plataforma d'hipotecats de Terrassa està molesta amb l'Ajuntament per la seva inacció i la manca de solucions reals al problema dels desnonaments. Aquest dimarts al vespre, unes 30 persones s'han concentrat sota un pont de l'Avinguda Vallès a l'alçada de Sant Pere Nord per denunciar que és l'únic lloc on els queda per viure després de perdre la casa. La nostra conclusió és que no ens han escoltat, que no estan fent tot el que podríem fer, i llavors ara nosaltres fem un cop a la taula i els exigim una reunió immediata amb l'alcalde i li exigirem tres mesures que considerem indispensables, que és una, ser contundents per aconseguir una moratòria dels desnonaments fins que es canvi la llei. Dos, tenir habitatge social d'una vegada per totes a aquesta ciutat, habitatge d'emergència, habitatge social que surti dels pisos buits. I tres, que donin dades sobre el problema, perquè fa tres anys que estem amb això i no sabem quants desnonaments hi ha, no sabem quants habitatges buits tenen, no sabem res. L'entitat diu que l'Ajuntament només ha impulsat 3 de 19 propostes presentades en els últims 3 anys. La plataforma reclama a l'Ajuntament accions més efectives i contundents en contra dels bancs, com la retirada dels fons de les entitats. També vol més suport judicial amb recursos col·lectius, més impostos pels habitatges buits i que es posin en lloguer social els habitatges municipals. La plataforma denuncia que l'Ajuntament no compta amb ells per a les polítiques d'habitatge i s'aprofita de l'associació que amortigua i en molts casos soluciona la problemàtica social. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, i la regidora del districte 2, Lluïsa Melgares, s'han reunit aquest dimarts al vespre amb els representants de la coordinadora d'entitats del districte segon al centre cívic Montserrat Roig. Els veïns reivindiquen un seguit de propostes que van encaminades a millorar la situació d'uns 50.000 ciutadans de Terrassa que es troben en risc d'exclusió social. L'alcalde ha conegut de primera mà les peticions de la coordinadora. La regidora Lluïsa Melgares ha explicat a Canal Terrassa Vallès que l'Ajuntament ha posat els tècnics d'emprenedoria de l'Ajuntament a disposició de la coordinadora perquè els ajudin a fer realitat els projectes de cooperativa i autoocupació que es volen tirar endavant. El consistori ha donat suport al moviment i ha manifestat la mateixa preocupació per la sanitat, l'educació o l'habitatge. Yo soy Jaime López y vengo también del colectivo de parados de mayores dificultades. Gent gran. La Bauman Oficina Jove continuarà amb les xerrades adreçades a joves que volen emancipar-se. Les vacances d'estiu i la compra o lloguer d'un habitatge són alguns dels temes que es tractaran. Aquest dimarts, pares i mares han pogut assessorar-se sobre les opcions educatives després de l'ESO. La Casa Bauman ha acollit una xerrada destinada a pares i mares perquè coneguin millor les opcions formatives per als seus fills. La sessió ha explicat les possibilitats del sistema educatiu actual i quins itineraris es poden escollir un cop s'acaba l'ESO. A més, també s'ha informat dels serveis que ofereix l'Oficina Jove de l'Ajuntament. Aquesta activitat s'emmarca en una sèrie de xerrades que proposa la Bauman Oficina Jove per tal de donar eines que serveixin al jovent per tal d'emancipar-se i ser més autònoms. El proper 7 de març es proposaran opcions per començar a planejar les vacances d'estiu. Una manera de fer-ho és practicant nous idiomes, coneixent altres països a través del voluntariat europeu, camps de treball i intercanvis internacionals. Finalment, el 20 de març es posarà sobre la taula el dilema lloguer o compra, els avantatges i desavantatges de cada opció a l'hora d'emancipar-se. Totes les sessions tindran lloc a la Casa Bauman a les 6 de la tarda.
Pares, mares, professors, monitors d'esplai i d'altres entitats han creat a Terrassa la Comissió en Defensa de l'Educació Pública. Aquest dimarts a la tarda han organitzat un debat al voltant de la Llei Orgànica per la Millora de la Qualitat Educativa, més coneguda com a Llei Verd. L'expert en temes legislatius, Ramon Planidiure, ha explicat als assistents el nou marc legal. L'altra acció que planteja aquesta comissió és organitzar la Diada per l'Educació Pública. Tindrà lloc el proper 3 de març a Vallparadís, sota el Torrent de les Bruixes, a partir de les 11 del matí. L'objectiu és que sigui una diada reivindicativa en contra de la nova llei. Moment ara per als esports. El Club Natació Terrassa va guanyar diumenge el Club Bàsquet Valls per 78 a 65. La victòria els manté al capdavant de la classificació juntament amb el Gavà. El Club Natació Terrassa continua coliderant la classificació al grup tercer de la primera catalana masculina de bàsquet després de derrotar diumenge el Club Bàsquet Valls per 78 a 65. Un bon inici de partit va permetre als de Vicente Gómez controlar els visitants, que tot i ocupar la part baixa de la taula, en cap moment es van rendir. Els agarencs sempre van gaudir d'una diferència de 10 punts al llarg dels 3 primers quarts, però en els darrers 10 minuts es van relaxar i això ho va aprofitar el Valls per apropar-se al marcador. Un parcial de 3 a 12 va situar un perillós 54-53, però dos triples de natació van acabar donant la tranquil·litat definitiva. Amb 16 victòries i 4 derrotes, l'equip de Gómez està empatat amb el Gavà al capdavant de la classificació. Per darrere d'ells se situa el Sant Pere, que va derrotar per 75 a 62 Almeda, i en quarta posició es troba l'Esfèric. Els de Manel Blanco van ser la creu de la jornada en sortir derrotats de la pista del Ribes per 64 a 60. El partit va ser molt equilibrat en tot moment, però els del Garraf van estar més encertats en el tram final. I en bàsquet femení, còmode victòria de la Joventut Esportiva Terrassa davant del Club Bàsquet Olesa. Es mantenen així a la segona posició de la taula. En canvi, la JetB va perdre contra el Collblanc. La Joventut Esportiva Terrassa ha començat de manera immillorable la fase de permanència a la Copa Catalunya Femenina de Bàsquet. L'equip de Pere Sancerni va apallissar diumenge al Club Bàsquet Olesa per 44 punts de diferència, 97 a 53. Les agarenques van resoldre sense problemes el seu compromís contra el Cué, que es va presentar a Can Llofresa amb només 7 jugadores. Una bona defensa i la ràpida circulació de pilota van permetre a les terrassenques anotar amb facilitat a la cistella visitant. Al descans ja guanyaven per 26 punts, 50-24, fent de la segona meitat un pur tràmit. Sílvia Marceló, amb 24 punts, va ser la màxima anotadora del partit. Amb aquest triomf, la JetB es manté en segona posició amb un balanç de 7 victòries i 2 derrotes per darrere del Cornellà, el seu propi rival. Així doncs, dissabte hi haurà el liderat en joc. A la primera catalana femenina, la JetB no va poder seguir els passos del primer equip i va caure per 53 a 61 davant el segon classificat i clar aspirant a l'ascens, el Collblanc. El conjunt de Germán Simón no va sortir molt concentrat durant els primers minuts i va anar a remolc del seu rival al llarg de tot el partit. Tot i arribar a perdre 18 punts en el tercer període, les agarenques van estar molt a prop de remuntar en els últims minuts. La JetB és vuitena a la classificació. Més amunt es troba el Natació Instituts Odontològics, que va derrotar a domicili el Vilar de Cans B per 42 a 63 i es manté en tercera posició. I avui acabarem els esports parlant de gimnàstica, perquè el Gimnàstic Terrassa va obtenir uns molt bons resultats a la primera fase del Campionat de Catalunya Masculí, celebrat a Vilanova i la Geltrú. El Club Gimnàstic Terrassa va obtenir el passat cap de setmana uns grans resultats en la primera fase del Campionat de Catalunya de Gimnàstica Artística Masculina disputat a Vilanova i la Geltrú. El Club Agarenc va pujar al podi en pràcticament totes les categories en les que van competir els seus gimnastes, sent el club amb més guardons entre tots els participants. En base a nivell 1, el Gimnàstic Terrassa va obtenir la victòria per equips, destacant la segona i tercera posició respectivament de Biel Forte i Oriol Rifà en la classificació general. En nivell 2, el Club Agarenc va aconseguir la segona posició, destacant el triomf assolit per Òscar Gil a la modalitat d'individual. A nivell 3, l'únic gimnasta terrassenc, Àlex Perdices, va aconseguir el sisè lloc.
En la categoria de promoció 1, els representants del Gimnàstic Terrassa van aconseguir el subcampionat per equips gràcies a la gran actuació de Pau Massaguer i Pol Muñoz, primer i cinquè de la general respectivament. També va assolir el subcampionat per equips els gimnastes del club en promoció 2, destacant la participació de Santi Pujol i Pau Armengol, cinquè i setè de la general. Aquests resultats completen unes primeres fases dels campionats de Catalunya de notable èxit pel club terrassenc, que els situen en una molt bona posició per classificar els seus gimnastes per les finals de Catalunya i d'Espanya. La propera participació del Gimnàstic Terrassa serà en la segona fase del Campionat de Catalunya Femení, que tindrà lloc a Vic el proper cap de setmana. Aquest dimecres s'ha presentat a Sant Cugat la nova associació Els Teatres Amics, que agrupa 5 equipaments de la província de Barcelona. Volen coordinar programacions, intercanviar recursos i actuar com a central de compres, tot plegat amb l'objectiu de posicionar els teatres municipals a Catalunya. Hi ha vida cultural més enllà de Barcelona. Aquest és el missatge que llença la nova associació Els Teatres Amics, que s'ha presentat aquest dimecres a Sant Cugat. Agrupa 5 teatres auditori de 5 ciutats mitjanes de les comarques de Barcelona. Són el Teatre Auditori de Sant Cugat, el de Granollers, el Cursal de Manresa, l'Atlàntida de Vic i l'Àtrium de Viladecans. Els 5 alcaldes han volgut ser testimonis de la posada en escena de la nova associació que presidirà Lluís Viladabadal. Entre els seus objectius, coordinar programacions escèniques i musicals, intercanviar recursos i experiències, actuar com a central de compres, col·laborar en la producció de continguts i posicionar els teatres municipals a nivell nacional. Com tothom sap, el que no passa a Barcelona no passa en el nostre país i en l'àmbit cultural encara més. Per tant, també volem donar-nos aquesta presència, també volem donar aquesta imatge conjunta. Volem que les administracions, quan vulguin resoldre un problema o vulguin consultar el sector, doncs tinguin en compte aquests teatres. Els 5 teatres que han constituït els Teatres Amics van sumar l'any passat 220.000 espectadors, 400.000 si afegim els usuaris generats per actes aliens a la seva programació. El pressupost global del 2012 va ser de gairebé 10 milions d'euros, finançats pels mateixos teatres en un 53%, pels ajuntaments en un 34% i per la Generalitat i la Diputació en un 11%. L'associació Els Teatres Amics és oberta a altres teatres de tot Catalunya que s'hi vulguin sumar i tinguin unes xifres de capacitat i espectadors semblant als constituents. En principi s'exclouen els de Barcelona, que ja tenen el seu curs i una dinàmica consolidada. Els parlem ara d'una iniciativa de micromecenatge. L'autor terrassenc Toni Duró busca aportacions econòmiques per poder editar Contents i enganyats, 20 relats de ficció que posen l'accent en la crisi. Falten 25 dies. L'autor terrassenc Toni Duró vol finançar l'edició en paper del seu recull de 20 contes titulat Contents i enganyats a través de la plataforma d'internet Verkami i només disposa d'un temps concret. El projecte es pot veure en versió digital per YouTube. Així, els interessats poden apuntar-se a aquest peculiar micromecenatge. Les aportacions van dels 10 als 100 euros. Cada contribució per fer realitat el projecte té diferents recompenses. Amb 15 euros s'obté un exemplar, amb 25 el llibre i un sopar amb espectacle, i amb 35 tot això, més una il·lustració signada per la seva autora, Ana Jiménez. Si el projecte acaba amb èxit, el sopar, que es farà el 18 d'abril a l'Ateneu Candela, servirà de presentació del recull. Hi haurà un pica-pica, jazz en directe, lectures dramatitzades i un concert del cantautor terrassenc Alberto Aguilar. Contents i enganyats són 20 relats de ficció que posen l'accent en l'actual crisi econòmica i de valors. Polítics, banquers i adúlters són alguns dels personatges que desfilen per les 144 pàgines del volum. Tots els personatges, d'alguna manera o altra, viuen enganyats per algú o autoenganyats, i això el que fa és que la seva vida sigui més suportable. De moment, però, s'ha recollit el 10% del cost de l'edició, 2.200 euros. Si s'aconsegueix superar aquesta xifra, l'excedent es donarà en efectiu al rebost per comprar aliments per a les persones més necessitades. El col·lectiu Cuina Vallès, que agrupa alguns dels restaurants més importants de la comarca, ha estat presentat al Fòrum Gastronòmic, que s'ha celebrat aquests dies a Girona. Dos dels seus cuiners, la Sílvia Hernández, a la terrassa del museu, i l'Àlex Lucas, del Ristol de Viladecavalls, han fet una demostració amb productes i productors catalans artesans. Artur Martínez, xef del restaurant Capritx,
També ha estat al Fòrum Gastronòmic, en aquest cas amb una ponència i una classe magistral. D'altra banda, a Girona hi ha participat també el cuiner terrassenc Carles Tejedor del restaurant Via Veneto de Barcelona. I una miqueta de crema de llet. Hi ha qui li posa formatge, podríem posar-li... Un restaurador, en aquest cas, de l'Artur. Amb gastronomia arribem al punt i final de l'informatiu d'avui. Com sempre, ja saben que poden continuar informats a terrassadigital.cat, a la ràdio municipal de Terrassa i a Canal Terrassa Vallès. Gràcies per la seva atenció i bona nit.